Bon dia. Gràcies, Lluís. Gràcies per excusar el director general, l'Enric Vendrell, que avui no ens pot acompanyar, però sí que m'ha dit que bueno, m'ha demanat que us traslladi la seva salutació a tots i a totes. Gràcies a l'Escola d'Administració Pública per acollir una vegada més aquesta jornada rèlic, la quarta vegada que ja ens acolleixen a casa seva. Gràcies a tots per estar aquí, per acompanyar-nos. Gràcies també als ponents que avui intervendran, que compartiran amb nosaltres les seves experiències. Gràcies a l'Ajuntament de Badalona, a l'Ajuntament de Barcelona, amb la UAR. Gràcies a la Universitat Autònoma de Barcelona. Gràcies a l'ISOR. Bé, doncs jo començaré centrant una miqueta aquesta jornada i explicaré una miqueta d'antecedents. L'any 2014, la Direcció General d'Afers Religiosos va convocar per primera vegada una convocatòria pública de concessió d'ajuts a projectes de recerca en l'àmbit de la diversitat religiosa amb un doble objectiu. Dotar d'eines a tots els agents que intervenen en la gestió de la diversitat religiosa i afavorir l'establiment de xarxes de col·laboració i d'intercanvi d'experiències entre aquests agents. La finalitat era única: garantir l'exercici del dret de la llibertat religiosa de tots els ciutadans de Catalunya. Les entitats beneficiàries podien ser, i han pogut ser també a través de les convocatòries que hem anat convocant posteriorment, les universitats que formen part del sistema universitari català, els centres de recerca dependents o participats majoritàriament per una administració pública i les entitats privades amb seu social a Catalunya, sense finalitat de lucre, que tinguin la recerca com una de les seves activitats principals. La dotació pressupostària de la convocatòria en aquell any van ser de 77.500 euros i la Direcció General van poder finançar 12 projectes de recerca. El mateix any, el 2014, la DEGAR va organitzar per primera vegada una jornada dedicada a la recerca, les anomenades a partir de llavors RELIC. Aquell primer any vam decidir posar el focus de la jornada en l'àmbit local, peça clau en la gestió de la diversitat religiosa. Any 2015. Publiquem una nova convocatòria d'ajuts amb una dotació superior, aquesta vegada 100.000 euros, i amb els quals vam poder finançar 14 projectes de recerca. Organitzem de nou una altra jornada RELIC i aquesta vegada posem la mirada en els centres educatius. Any 2016. Decidim publicar una nova convocatòria d'ajuts, tot i patir una reducció importantíssima. Passem de 100.000 euros a 18.000 euros. I van poder finançar únicament 3 projectes de recerca. Aquesta vegada, la jornada, la vam dedicar a joves i religió i va ser una jornada molt enriquidora, no sé si algú va estar aquí, ens va acompanyar la jornada l'any passat, molt enriquidora amb els joves com a protagonistes. Any 2017, aquest any. Tot i la reducció pressupostària que hem patit i la situació actual que estem vivint a la Generalitat i a Catalunya, hem continuat apostant per la convocatòria de recerca. Hem mantingut la mateixa dotació pressupostària que l'any passat, és a dir, 18.000 euros. La convocatòria ha estat publicada i ara estem en fase de revisió i de valoració de tots els projectes que s'han presentat. Aquest any seguim l'esquema de les anteriors jornades en les quals combinem projectes de recerca i bones pràctiques i perseguim un triple objectiu: fer difusió dels projectes de recerca sobre expressions religioses a l'espai públic català, donar a conèixer eines de gestió per a l'ús de l'espai públic per part de les entitats religioses i presentar la guia per al respecte a la diversitat de creences a la via pública. Al final d'aquesta jornada, tots els assistents s'obsequiarà amb una d'aquestes guies, que us serà de gran utilitat perquè és una bona eina de gestió. Resumint, el total de projectes de recerca que la Direcció General ha finançat des de l'any 2014 al 2016 han estat 29, sense comptar els que podrem finançar aquest any, encara no ho sabem. Però bueno, sí que sabem que tenim 18.000 euros únicament. Tot i la reducció pressupostària de la situació actual, la Direcció General manté amb fermesa el seu compromís amb la recerca. Lluitarem per continuar amb la recerca. I continuarem treballant per la seva divulgació i la combinació amb bones pràctiques. Bé, doncs ja finalment vull fer un agraïment molt especial també a l'equip de la nostra Direcció General d'Afers Religiosos, perquè som molt poqueta gent. S'ha fet un gran esforç per mantenir aquesta jornada i moltes gràcies també a especials a la Rosa Maria López, que és la responsable de formació, que ha lluitat i s'ha dedicat molt a que avui sigui una realitat. Gràcies. I ara mateix ja li passo la paraula perquè us presentarà a la ponent.